Els gegants de Montblanc es podran gaudir ara tot l'any a casa, però a petita escala. La colla dels gegants de Montblanc ha decidit editar una reproducció de la parella de gegants, però de goma, amb l'objectiu que els més petits puguin jugar-hi a casa sense perill de trencar-se. Els petits gegants són una còpia exacta de la parella original i s'espera que tinguin una molt bona acollida. Bé, aquesta iniciativa ja sorgeix de fa anys, ja en van fer uns d'aquests gegants, que els van fer amb resina. El que passa que, clar, pels nens petits, vull dir, aquests que van fer amb resina són més aviat per exposar-los, en canvi, pels nens petits faltava alguna cosa que hi puguin jugar. Llavors, clar, aquests gegantets així de goma, doncs, permet que els nens els puguin caure, puguin tirar per terra, puguin rebatre'ls, vull dir que, clar, aquests no es trenquen. I llavors ja portàvem anys que ens ho demanaven i l'any passat vam dir, doncs, va, tirem endavant i comencem a fer-ho. Els gegants de goma es podran adquirir durant dos caps de setmana, els dies 30 i 31 de maig i els 6 i 7 de juny, d'11 del matí a 1 del migdia, al claustre de Sant Francesc. No és el primer element del seguici festiu de la vila que es podrà adquirir en aquest format. L'any passat la Cucafera també va editant una reproducció de goma per als més petits de la vila.